Hola, bon dia, o bona nit, en tot cas. Ara la meva muletilla no serveix. Vinc a gravar un vídeo que no vinc a descobrir res nou, de veritat, no vinc a descobrir aquí la pólvora, no sé si la faré feta. Vinc a fer un tier list dels pobles del Baix Montseny. Per qui no sàpiga què és un tier list, doncs un tier list és això... no, això no. És classificar els pobles del Baix Montseny segons el meu criteri. El meu criteri que... no hi ha criteri. Llavors, tinc aquí oberta la pàgina de Wikipedia perquè, òbviament, no en tinc ni idea de la meitat dels pobles. Qui té idea dels escuts dels pobles? Doncs els iaios, suposo. Comencem. A veure, senyores, senyors, què és això? Això és Breda, Breda. M'he informat una mica, vale? M'he informat una mica, perquè a primeres Breda ni fu ni fa, vull dir, no em sona res. Però Breda es veu que va tenir un equip femení de futbol que va estar a primera divisió, watch out this, i va tenir el vent del Pla. Amb això ho té tot. Amb això és Los Angeles del Baix Montseny. Només ens falta posar lletres del Baix Montseny a modo de Hollywood, la veritat. Breda, jo li posaria un... progrés adequadament, C. Jo posaria C. Va fent coses, el necessitem. És una població important, no sé, porta dinamisme, culturilla, no? Ja té dues coses, més que molts pobles. Aquest el deixem l'últim. Podria semblar el mateix escut, però no. Això és Hostalric. Hostalric jo el posaria a C tirant cap a ben jugat, la veritat. És un bon poble, té un castell, té cosilles. Al Baix Montseny no tenim gaire d'aquestes coses, o sigui, jo compro perquè aquest poble estigui al Baix Montseny. Llinars. Jo soc de Llinars, sincerament, i no vull ofendre a ningú, però no és el millor poble del món. Tindrà moltes coses, tindrà les seves coses, però jo el posaria aquí, però que és adequadament, li falten moltes coses. Per començar un carril bici, però més coses, li falten més coses. Aquest arbre amb fruits. A veure, anem a mirar què és aquest arbre amb fruits. Massanes, Massanes. A veure. On va Massanes? Massanes crec que en sona a tots, però quan arribes a Massanes és que t'has passat la parada, i si t'has passat la parada et pots anar cagant una mica, no? Ara m'he cagat! Ningú vol arribar a Massanes. Ja està. Un monticle o una creu? Montseny, Montseny. De la comarca del Baix Montseny és el millor ben jugat. A més, crec que és el poble... No, això són els quilòmetres. És el poble amb menys habitants del Montseny. El poble amb menys habitants del Montseny és el matriarca de tota la comarca. Com ha de ser. Des d'allà dalt, mirant-nos des del seu poblet a tots els plebeios del Baix Montseny. Vale, un riu. Quina població té un riu del Baix Montseny? Un riu que passi aigua, per començar. Santa Maria de Palautordera té un riu? Pot ser. Santa Maria de Palautordera té un riu. Té uns gorgs, no sé si són de Santa Maria de Palautordera. A veure, jo posaria la part de Llinars, progressa adequadament. Tenen la Trauna, un local ocupat, està xulo, però queda una mica apartadet. No sé, per descansar està bé, però... deixem aquí. Ni fu ni fa, no? Ni fu ni fa. Vale, Sant Celoni. Sant Celoni és la capital. Em sap greu Cardedeu, Sant Celoni... Bueno, entrarem en això. Sant Celoni és la capital, però... No sé. Mira, sempre s'ha de fer hate cap a la capital. És impepinable, i si ets la capital tindràs unes coses bones i tindràs hate dels altres pobles. Mira, Sant Celoni tampoc és que sigui molt maco, vale? El deixem aquí. Ara estic una mica cagat. Però bueno, les seves coses bones tindràs, la seva festa major... Doncs vale, com Granollers, no? Aquest poble... Villalba Sasserra. A veure, per començar, Villalba Sasserra. Algú m'explica això? Algú m'explica què significa això? Què significa... això que crec que és per sembrar el camp i un gos, és igual. La cosa de Villalba Sasserra, que a Villalba Sasserra sempre, jo no sé si sempre, vull dir, a mi a la meva família m'han ensenyat que Villalba Sasserra es diu 30 passes i... Dada curiosa de Villalba Sasserra, la forma, o sigui, una població així, dius, què li passa, no? Aquí al mig del bosc hi deu haver un búnquer i deu haver un silo de missiles, alguna cosa, perquè no té sentit que el municipi estiguin al bosque. Aquí, llegat, amagat. Vale, bueno, Villalba Sasserra.
Ni fu ni fa, jo prefereixo no anar-hi. No hi ha gaire cosa, hi ha una església, una plaçuela, però hi ha pobles millors, mira. Amb tot l'amor cap als Villalbins de Sacer. Però el poso a... Estic una mica cagat. Seguimos. Uf, ja sé quin és aquest, crec. Ja sé quin és. Arbúcies. Arbúcies, a mi, ni fu ni fa, però, oita tu, 86 quilòmetres quadrats. És el municipi amb més terrenys de tot el Baix Montseny. Arbúcies, mira, Arbúcies té mig Montseny, ja t'ho dic jo, un mig però un quart. Sí, té una proporció que no podem quantificar. En tot cas, respecte a Arbúcies, és un bon poble, el deixem maco allà estarà. Jo no vull barallar-me amb Arbúcies, no vull. Deu ser maco per visitar, perquè per caminar te'n fas un fart, Campins, vale, Campins, ahí està, Campins, ni fu ni fa, té 500 campinaires ben macos i... Campins qui pugui, no? Jo el deixaria ser, és un bon poble, té un bon nom, té una bona frase feta... és un poble que es mereix estar al Baix Montseny. Què és això? Fogars de Montclús. Home, Fogars de Montclús. Fogars de Montclús es veu que té ara l'estany aquest. Cànoves també té un estany, o un pantà. Jo... És bien, vull dir... És un poble maco, Bueno, un poble. És un pantà maco i hi deu haver més coses, però el pantà... està guai, no? Sí que és veritat que hi van molts pixapins, però bueno, tu, alguna cosa dolenta havíem de tenir. Alguna cosa bona, també. Un castell d'Hostalric, una presa aquí a Fogars de Montclús... Anem fent territori aquí, no? Vale. Uf, Cardedeu, vale. Vale, Cardedeu. Cardedeu està aquí, en teoria, a la llista de municipis del Baix Montseny. Jo no sóc qui per debatre aquí si ha de pertànyer o no al Baix Montseny, vale? Però com a puntualització us diré que la Viquipèdia s'ha editat el 22 de maig del 2020. Fa 6 dies, quasi bé. O sigui... Ojo, peligro, que aquí hi ha gent de Cardedeu editant la Viquipèdia. En tot cas, si Cardedeu entrés al Baix Montseny, per on entraria? Home, em sap greu, Cardedeu, però... No està al Baix Montseny, si entres ets com Mordor, sí? Potser pots anar progressant? Ja ho veurem, però ets Mordor, Cardedeu, ets Mordor de moment. Jo t'estimo molt, Cardedeu, jo us estimo molt. Cardedeuenques. Us estimo. I bueno, a tot això, a tope amb el Baix Montseny. Algun dia faré un vídeo, sí, faré un vídeo perquè no sabeu la de merda que hi ha al Baix Montseny, Ei, companys, companyes, sobretot, no ens piquessin pas, us deixaré aquest tier list o el que sigui al Twitter i pau d'en pau al Twitter. I ja està, vull dir, bona nit.